Normalitat absoluta a l'escola César August el primer dels dos dies de vaga de mestres i professors. La convocatòria d'USTEC ha comptat amb el suport de tots els sindicats repetint la unitat de les vagues del curs passat. Les principals reivindicacions impliquen revertir les retallades de fa més d'una dècada destinant el 6% del PIB, tal com marca la Llei d'Educació de Catalunya. Algunes de les exigències concretes són l'estabilització dels interins, la reducció de les ràtios, l'equiparació de les condicions del personal docent amb les dels professors d'FP, la recuperació del primer complement salarial als 6 anys, la reducció de 2 hores lectives la jornada dels més grans de 55 anys o la negociació de les condicions a l'hora d'aplicar l'avançament del calendari escolar. Les famílies del César August, però, han portat la canalla al centre com cada dia, ja que moltes ni tan sols s'havien assabentat que hi havia vaga. Des de l'AFA de l'escola denuncien que els hi ha faltat informació. Penso que hi ha hagut una falta d'informació per part dels sindicats cap a famílies. No he notat absolutament cap canvi. De fet, vam rebre un e-mail informant-nos ayer de que no n'hi hauria cap afectació dins de l'escola i que no ens preocupéssim els pares i les mares, i tothom ha portat els seus fills avui. Una falta de comunicació amb els sindicats i el centre que ha impedit que les mares i pares puguin tenir una opinió formada del conflicte. Les famílies subratllen que millorar aquest aspecte facilitaria donar suport a la comunitat educativa. Jo el que penso és que hem de tenir una miqueta més de comunicació, que les famílies estiguin una miqueta més informades de tot, perquè nosaltres podrem fer una coseta més, ajudar una miqueta més. Les mobilitzacions programades per aquest dimecres s'han centralitzat a Barcelona, però els sindicats del Camp de Tarragona convoquen una manifestació per dijous que sortirà de la plaça dels Carros. La protesta s'unirà a la manifestació del col·lectiu de metges a la Imperial Tarracó i acabarà davant dels serveis territorials d'educació i sanitat.